Eulària, noble dama, és reposant al llit. Hi ha vora seu la fosca, la pau i un feble crit. Les coses de la casa, amb un llenguatge mut, es parlen del misteri i la dolçor que ha dut. Un altre, diu el sostre, que no em serà constant. Un altre, diu la llinda, que em deixarà cantant. Ell, que m'ignora encara, diu el roser flairós, escamparà més roses sota un cabell tot ros. Dins ses humides nines, medita el gos content. No tindrà por de l'ombra, farà fugir el dolent. I en l'altra nit profunda, hom sent el gall cofoll, que diu a les estrelles, cocorococ, és noi. Benvinguts a la secció de les adreces. Aquí trobem el primer poema que obre la secció, La naixença d'un noi. Si ens fixem en l'estructura del poema, trobem 6 quartets de versos hexasíl·labs. De què parla el poema? El poema parla de l'arribada d'un nou nat a la casa i tot el que forma part d'aquesta casa celebren el naixement de la criatura. Per tant, trobem una figura molt recurrent en Carner, la personificació. Hi trobem el sostre, la llinda, el roser i el gos. Al final també apareix el gall. I el gall què fa? Anuncia que ha nascut un nou nen amb una onomatopeia, però també amb llenguatge parlat. El nounat del qual parla era el fill d'Eulària Coll i Bacardí, la dona de Xavier Tussell i Gost, un amic de joventut de Carner. Prest la caiguda del dia és breu, la porta encesa et dirà adeu. Quan la muntanya s'hagi adormit i amb passes lentes pugi la nit. Goig i tristesa et darà un bes i esgarrifant-se un llum encès. I el cel, encara, girant-te un poc, veuràs una última ploma de foc. Però la fina rojor minvant ni és tan sagrada ni dura tant. Com el dolcíssim esclat vermell que ha de bordar-te fins al cabell, ans que el nou dia s'aixequi ardit, rosa exquisida d'aqueixa nit. Si ens fixem en l'estructura mètrica d'aquest nou poema, trobem 7 estrofes de 4 versos tetrasíl·labs. Que què és el que fa això? Doncs el que fa és donar musicalitat al poema. El poema es dirigeix cap a una núvia, verge, el dia de noces, abans que es consumi el matrimoni. Per tant, ja veiem que el tema pot ser una reflexió sobre aquest moment de la vida, sobre el casament. A la primera estrofa veiem que falta poc ja perquè s'acabi el dia. Està a punt d'arribar la nit. La segona estrofa ens mostra com el sol s'està a punt de pondre entre les muntanyes. A la tercera hi trobem un contrast de sentiments. Trobem aquest goig perquè la núvia comença una nova vida per a ella, la vida de casada, però la tristesa perquè aquesta noia perdrà la condició de verge. A la quarta estrofa ens mostra el paisatge i encara veiem que queda una mica de sol, però a la cinquena la llum roja del sol ja s'està acabant. A la sisena estrofa ens parla de la sortida del sol, que el que farà serà despertar la núvia. I per últim, el nou dia començarà d'una manera valenta després d'haver passat aquella nit tan important.
En el poema trobem metàfores, com per exemple la porta encesa, que fa referència al raig de sol, o la ploma de foc, que faria referència a la posta de sol. Trobem la personificació de la muntanya, no? Quan diu, quan la muntanya s'hagi adormit et dirà adeu, per exemple. I després trobem l'antítesi entre el goig de casar-se i la tristesa de perdre la condició de verge. Tot el mantell de glicines que guarda vostres balcons és ple d'abelles divines, daurades confusions. I canten les flaires fines, no es vegin els finestrons, no mogui el vent les cortines, el Déu amor és al fons. Jo arribo davant el clos, que serven les belles flors, l'assat dels camins dispersos. Més paro en el doll sagrat, el meu pensament daurat, que troba la mel dels versos. En aquest últim poema que analitzarem, de la secció de les adreces, veiem que les protagonistes del poema són les glicines que veu el poeta mentre fa un passeig, i no pas els nuvis en un primer moment. El poeta, després d'olorar-les, li ve la inspiració i formula els versos que estem llegint en aquest moment. Carner, doncs, treu els versos de la seva curiositat, d'una imatge, d'unes abelles a dalt del balcó ple de glicines. Per tant, d'on quasi no hi ha res, en treu la mel. D'aquí la comparació entre el poeta i les abelles que trobem en el poema, que les abelles també estan buscant el seu premi, la seva mel. Després també trobem l'habitació i el balcó, i veiem que funcionen com si fossin dos plans superposats, el primer dels quals amaga el segon. Carner no ens diu què passa més enllà de les cortines i prefereix narrar el que ell veu, però ens està amagant una escena no només rere el balcó, sinó rere unes abelles innocents que busquen en les glicines la dolça mel. Per tant, com ens deixa sobreentendre, darrere les cortines estan els nuvis, i el nuvi busca la dolça mel de la núvia.